per cuinar és importantíssim escórrer molt bé el bacallà i que l'oli sigui molt calent. O bueno, si fa un putxat, un bacallà confitat allò amb oli, allò és una altra cosa, no? Però si l'ha de fregir, l'oli ben calent i ben escorregut, perquè si no el bacallà deixa anar oli i també deixa anar gelatina, llavors allò fa com que s'obre i es trenca el bacallà. Doncs per evitar aquests problemes és ben escorregut. Un consell bàsic, que si vostè ha agafat un bacallà per fregir, li ha deixat aquesta miqueta de sal. Per la brasa l'ha de deixar més dolç, perquè a la brasa, a la planxa, vaja, li pujarà molt la sal. Per tant, l'ha de deixar pràcticament dolç. Això és importantíssim, si no el trobarà salat. Sí, molt dolç per fer la brasa. Jo faig una trampa, com que no sóc cuiner, que no en sé de cuina, llavors faig una trampa, i és que l'enfarino. Enfarino, ben enfarinat. I llavors li espolso la farina, el torno a enfarinar. O sigui, faig tot el que sigui per deixar-lo ben sec. Llavors, quan aconsegueixo que està ben sec, llavors ho puc fer-ho i amb l'espàtula no se'm desmanega. Però si no aconsegueixo que el bacallà sigui molt, molt sec, se m'enganxarà i se'm desfarà. Jo tinc un plat tradicional de la família, bueno, tradicional dels bacallaners, per Setmana Santa o per Quaresma, que és bacallà, ous d'usos, pèsols, escarxofes, la picada, com és lògic, i s'aprofiten l'aigua dels pèsols, el fregit de les escarxofes, tot això s'aprofita per fer després el xup-xup amb la tripa de bacallà. El bacallà va lleugerament fregit, perquè el bacallà sempre s'ha de coure, com menys el coguis millor, i no rescalfar-lo perquè llavors hi destrueixes la gelatina.